Uala! È una sorpresa! Chi vuol mirare una micheta? Mira, già mira una micheta! Chi sarà? Oh, non miriamo una micheta! Andrem directe ja, de tantes ganes com tenim! Hola! Però escolta'm! Jana, per favor! És molt xulo! Yeah.
en esta caseta. Sí, sí, ¿eh? Es una caseta muy chula. Mira, aquí está la pata ya, Serra. Hala, no, vamos a ver. Erika, corre, corre. Mándalo, Erika. Y ahí no va. La Marta y la Llana. ¿No? ¿Dónde quieres ir? Me chavis.
pasta també, eh? Sabeu què farem? Mireu, ara la posarem aquí, així fluixet, i no la tocarem, i nosaltres farem una rotllana. Vinga, així amb les manetes. Ja voleu que serà bonic. Fem una rotllana, dona la maneta. No, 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 s'ha acabat. S'ha acabat l'estona de les patades. Vinga. I ara la fem gran, gran. I li vaig a tirar a la meva amiga Marta. Upa! I jo li tiro a la Laura. I la Laura? Al Martí. Al Martí? Agafa la Martí. A qui la tires tu? Tira-la, tira-la. Aviam. Ai, quina caïnada. Tira-la bé! Vine, Xavier, que l'hem de portar cap allà. A on anem? Que ens n'anem a patir l'altre. Ah, posem-ho a fora.